això, Mireu, ja tenim l'oli a casa, i estem fent una morterada i oli dels durs que diem a Muro. Té una pala de 500 quilos, han eixit més o menys uns 80 litres i mireu quin suc d'herba que hi ha ahí. No fa l'armar-se la cria, i això és del central. I ara vos mostraré la llioli, l'eix dur. Era que bo. Ara mullarem bona cosa de pa ahí i a rotar all. Que no hi hagi cremor. Això és tradició ja en ma casa de tota la santa vida. El primer oli novell que ix, pam, morterada i durs. Així no, mamà? Clar. Així no és. I òbviament no hem de perdre el costum. Mireu com ha quedat. Mireu una mesureta d'oli, mireu-la com és. Així com me fa. Mireu, verd. A mi és que personalment m'agrada que amarguetgi i per tant això és medicinal. Com més verd és, més medicinal és. Ho has tratat? Sí, ja està retratat. Voleu una mulladeta? Va. Ahí es quedeu, el que vulgui escoltar. La, bon dimecres. Oh.